Em dic Gerard, tinc 25 anys i visc a Barcelona tota la vida. Em dic Roberto, soc de Sitges, tinc 62 anys. Soc la Noelia Manzaneda, ara mateix visc a Badia del Vallès, tinc 40 anys i soc mare separada d'una nena de 8 anys. Mi nombre es David, resido en Molins desde hace ya como unos 15 años, tengo 49 años. Vinc d'un període en el que mentalment vaig estar en el meu pitjor moment. Per sort, la meva família em va ajudar molt i quan ja m'estava començant a recuperar va arribar al correu una oferta de formació dual, de formació i feina. Estic treballant com a auxiliar administratiu a l'àmbit de socors i emergències de Creu Roja a Barcelona. Creu Roja és que ha sigut recolzament rere recolzament, amb també molts moments de dir, mira, això creiem que pot anar millor, i veure com la situació millorava, com de veritat se'ns ha escoltat. Ha sigut un procés formatiu meravellós. Llevaba toda la vida trabajando de lo mismo y tuve un accidente. Tuve un accidente pues, que me acarreó muchos problemas, 15 operaciones y bueno, de ahí surgió una discapacidad y una incapacidad. No me quedó otra pues, que coger las riendas de mi vida y pensar en cómo solucionarlo. Decidí ponerme a estudiar, hice un curso de administrativo de grado medio, se pusieron en contacto conmigo Cruz Roja. Me comenta que ha surgido una especie de curso para mayores de 45 años que si estaba interesado. Yo, como todo me parecía una puerta para abrir y una posibilidad, pues dije que sí. Me ayudaron a enfocar un poquito mejor mi currículum. Fui a entrevistarme y les cuadré a esa empresa y hace pues 2 semanas que estoy trabajando con ellos. Muy feliz porque en ningún momento tiré la toalla, tampoco podía permitírmelo. Tengo 2 niños, una mujer y bueno, y yo mismo. No era justo, ¿no?, cruzarme de brazos y lamentarme. La meva situació va canviar el 2020. Vaig anar a la feina un dia, vaig caure, em va visitar el neuròleg i em va dir el que has tingut és un ictus. Ha sigut molt dolorós perquè bueno, tens una economia, tens una família, tens tot quadriculat i per un problema de salut en un moment et canvia la vida. Llavors tens que agafar eines i una de les eines que vam proposar va ser la Creu Roja. A mi la Creu Roja m'ha ajudat molt. L'estiu passat se'ns va estropear la nevera. Llavors, d'on trec jo per comprar-me una nevera, no? Doncs allà estava la Creu Roja. Les medicacions, hi havia medicacions de 180 euros mensuals. Llavors, allà estava la Creu Roja. Jo soc cega d'un ull, unes ulleres per la ceguera, amb vidres monocromàtics i, bueno, allà estava la Creu Roja. Jo no hagués tingut que arribar mai en aquesta situació, perquè teníem un restaurant a Sitges, vaig començar a la cuina del restaurant i això és la meva professió, la primera professió és la de cuiner. Jo, amb mi mateix, podia viure sense tindre que demanar res a ningú. I ara m'he trobat amb la circumstància aquesta, que va ser per, no diria depressió, però sí desanimar, desil·lusionar de la vida una mica, et vas deixant i estàs al pou. Quan se t'acaben els diners, jo vivia de lloguer en un pis, ja vaig deixar de pagar el lloguer, primer un mes, 2 mesos, 3 mesos, i al final vaig trobar al carrer. I llavors vaig anar cap a Sitges amb el tren i vaig anar a l'Ajuntament. I de l'Ajuntament em van dir, pues mira, esto tal vez tendrías que ir a la Creu Roja. Em van donar allotjament i fins avui. Para mí ha sido volver otra vez a respirar, volver otra vez a coger las riendas, la ilusión, las ganas, ver a mis hijos felices, otra vez esa chispa en casa, ¿no?, de alegría, ¿no? Hi ha moments en els que estem tan dintre del pou que no podem mirar endavant i no trobem sortides ni sabem com avançar, però hi ha moltes persones que han passat per això i que estan disposades a donar un cop de mà. Tenim que permetre també tenir dies de patiment i dies de plorar. Si pots permetre un dia, 2, el que fa 3, t'has de posar en peu. La Creu Roja
em dona el recolzament que per mi mateix no sabria trobar les solucions als problemes que m'estic trobant, ¿no? Muy agradecido a todos los que me han brindado ayuda, pero lo principal es intentar ayudarte a ti mismo. No pasa nada, no se cae el mundo, simplemente es una época que ha pasado mala y bueno, ahora simplemente es un recuerdo. Em sento molt recolzat, molt ben acollit i això em dona molta força perquè veig que tinc que aprofitar aquesta oportunitat. Ara tinc moltes ganes de viure i és una que abans no hi havia. Ara m'aixeco al matí i dic, uai, un altre dia més, m'estic realitzant. Ara em sento feliç, em sento realitzat i em sento amb esperances. És una passada com s'ajuda la gent.